Abans me van treure d'escola Als 9 anys. perquè eren pobres. La meva germana va anar a a escola, però als 9 anys me van treure per passejar a xiquets. Ai, això s'ha fet, doncs, sí. Que barbaritat, eh? Sí, sí. Vaig Passejar passejar a Benjaminet de Macareno, Sí. que per cert va vindre després a ir al meu una papeleta era tot això tot molt d'ell, de Lourdes. I el vaig passejar jo. Després vaig passejar a Maria Pilar de Suquiana, al Chato, també. A Vicente Flora, Mare el que estava a la botelladora, Sí. també, jo què sé. Després me'n vaig a Borriana amb ma mare, al Bastant de Taronja, i en què me va ficar a mi en un forn a passejar, però el que menys sé és passejar allí. Me van ensenyar a guisar, Ah, feia tota la feina i l'últim era passejar el xiquet, perquè com tenia el forn i el dona feien a tope, Clar. ho havia de fer jo tot. clar. Mare meva. I després ja se'n van vindre amb un pare així, i jo ja me vaig quedar l'any venint a dependre de coses, allí. I què es pagaven per ser passejaures? Com se feia això? Què es donaven? Que mos donaven, pues, el menjar i que mos donarien poquet. Clar, Pues una peseta o dos mos Ara, donarien. m'ho pensa, una xiqueta de 9 anys... Perquè a l'any 10 venint, anys. ja no vas estar passejant, perquè ma mare va anar 2 o 3 anys a Borriana, a la Taronja, que entonces n'hi havia res més. Clar. I a l'any següent ja me va dir, ma mare va parlar amb un... Entonces ja entraven als 14 anys. Entre el primer any de passejar, un any que no feia res, pues als 14 anys ja podia entrar a l'almacén. I va, i ma mare li diu a la que vivíem a casa d'ella, Sí? diu, Maria, diu, jo vull anar, Paquita, jo vull anar que la meva filla té molta qüestió correr. Jo vull anar a entrar a l'almacén. Diu, però mentre m'ho arreglen i tot, perquè no estigui en casa que s'avorrís, tu no li diràs a aquesta dona que té curs, a veure si pot entrar a la que siga sobre Pilar. I va anar-hi i va entrar. Diu, sí, ja parlaré amb ella, anirà. Diu, mira, així tinc una veïneta meva que diuen a casa Sí? que entonces mos alquilaven les pallisses. Au. Ells venien a la casa bona i a nosaltres les pallisses. Clar. I no res, diu, ui, pues que vinga. A mi m'és igual, una xiqueta més que menys que vinga. Clar. I tant li vaig agradar que quan al Masó li van dir senyor Dolores, a la seva filla pot entrar-la. I va, i ma mare ho diu a la que m'ensenyava de coses, diu, Maria, diu, la meva filla l'ha entrenat al Almacén. Diu, pues mira, Maria Dolores, jo si vostè volia ir, jo a la seva filla li veig molta punta. Si volia deixar-me-la fer, a l'Almacén quan li tenen que pagar? Diu, 8 pessetes a la setmana. Diu, pues jo les donaré. Jo les donaré, que a mi me farà paper que s'ha de prendre molt. Que bé. I m'agrada conforme de pren. Ostres. Diu, ai, pues si a vostè li pareix, que la xiqueta diu, que vinga, que jo li donaré el que li donaré a l'almacén. I no sé, així no se va quedar. Quan se va acabar la temporada, ma mare se'n va empujar, però jo me vaig quedar a viure allí. Ostres. Que I meravella. me va ensenyar el corte, me va ensenyar tot. Vaig estar hasta els 7 anys. Clar. Hasta els 7 anys vaig estar allí dependent. I quan ja vaig saber, doncs ja me'n vaig vindre a casa. Però vostè és modista, vostè no és una cosidora arreu. No, jo no vull agradar-me perquè una vida tot es renia al 100%. No m'ha agradat mai ni... Però la gent me diuen que ho feia molt bé i gent ne tenia un tot, sí. Això és la millor prova. Gent ne tenia un tot. I la gent me feien, és que encara ho fa millor pel revés que per l'endret. Perquè jo he sigut molt meticulosa, encara. I malgrat tu molt ben fet, si no està ben fet, ho desfaig i ho torno a fer. És a pensar amb gust. Ai, que bonico. I no res, i quan vaig a plegar així, vaig a l'any... Ja vaig estar 3 anys, però als 7 anys m'he pujat, ja sabia coser. Ja sabia tallar i el corte i tot. I la meva germana era de Junta de Santa Teresa, que la van treure, entonces traien a les riquetes, però la meva germana la van treure. I va ser de Junta en Marí Macareno. I vaig... Ai, jo el trajo quan el farem,
no tenim diners comptant de l'altre vida. No. Ai, clar. Veurem. Jo li dic a ma mare, compra la tela, que jo m'atreviré a fer el traje. Oi, filla, no. I si no és res, després que mos costarà que no podem ni comprar unes espardilles, pues se compra la tela, que conforme vulgui. Entonces hasta la van a de negre les de junta. No sé per què, però això ja era antes. Bueno, en total que li compré la tela a la meva germana negra molt bonica. Feia unes mostretes molt boniques. I vaig, filla, senya, filla, no vaig res dir. Tranquil·la, mare, que jo me faré un patró i la faré bé. Confia en mi que la faré bé. Li faig la bata, la prova, li faig el collar en puntilla que antes estilada, en caje. I la cisalta. És que la moda, la falda era tota de capa, tota de capa. La va ser tan bonica que va banyar a totes de la junta. Des d'entonces, la gent va vindre a cosir, i ja no m'han deixat, perquè dic tan joveneta. Clar. Tinc que cosir tan joveneta si ho arre entre mi. Però com vaig tindre tanta gent que de venir a la gana gent, ja no vaig poder ensenyar. Que meravella. La meva germana bordava tota la vida su bordadora. Clar. Va aprendre a bordar en or, la meva germana sabia bordar molt bé. Però va vindre un moment que dic, mira, Lolita, jo tinc que buscar una dona que sàpia ja cosir. Perquè si li tinc que ensenyar, soc pobreta i no me convé. Jo li dic a ma mare, i si Lolita se deixarà el bordar? I jo per pagar a una altra persona li pagaria el jornal. A vegades de casa se tens més confiança Claro, per les coses. que meravella. I ma mare diu, ai, això t'he de dir ella. Jo, què voleu que vos diga, per lo que vos dau. Però són pobres, filla. Pensa que són pobres. Que ho diga ella, Lolita, tu què dius? Ah, jo què sé, a mi m'agrada molt bordar, però pues jo tinc que buscar una dona, filla. Jo el que li tinc que donar a aquesta dona, si tu vols deixar-te el bordar, quan tu tingues una remesa forta, si vols agarrar-te a bordar, pues jo te deixaré bordar. Bueno, pues ara me ficaré a cosir. Però ella se va tindre que deixar el bordar i ja no borda més. Perquè teníem tanta feina. Que meravella. Claro, és que bordar feien, suposa que llençols, coses així. Clar. De tot. La meva germana bordava molt bé. Sí, bueno. Bordar, que t'interessa, la meva germana bordava a màquina. Sí. Ta tia, bona bordadora. Ta tia Teresa confia tot anar. I bordava com una monja. Sí. Com una monja bordava. Però jo la meva germana també bordava bé, perquè tot això ho feia ella. I mira que borda això. El mantel té una puntilla així negra. Mare meva. No s'han gastat mai, són brutes de Saralsaes. Després li farem una foto, si anem ahí. Ai, és preciós, mare meva. Ostres. Però ara te la donaré líquia, vols? Això està bonica. Claro, però entonces la gent no anava a comprar-se roba a cap lloc. No va als mercats. Clar. Quan ja la gent ja era... Bueno, jo ja era major, estava cansada de cosir. Ja em metia molt de mal i que vaig deixar no pogués estudiar. I ja me vaig tindre que deixar. Perquè ja no podia treballar més, estava cansada. I bueno, ja estem parlant que vostè tenia ja 70 i pico d'anys, que no és que fos una xiqueta. Ja era hora també de parar. Ai, mira, fins als 69 vaig anar al Almacén que ho vaig dir dels records. Perquè si ara és fins als 60 que ho van ficar ara, si la gent remuga. Jo vaig anar al Almacén de la Taronja fins als 69 anys. Mare meva. I tot més, ja que per Sarito, l'energia que tens fa treballar i la valenta que eres fa tot. Tota la vida em va criar treballant. Tota la vida treballant, Tota la vida treballant. Jo per no sé estar. Sí. Ara de remem d'orelles, encara ho faig patots i ja. No me deixen parar tampoc. Bueno, no està mal, no? No, jo m'he acostumbrat a treballar, jo parant i pensar. Jo, mira,
Esta casa sempre no la pintar jo. Sí, sí. Això que ho vaig pintar jo. Amigo, amigo. I quan jo estava brut, aganxava la lejía i elegía l'estrella que hi ha tota casa. I tot. Per casar-se sa mare, no, per la comunió. Per la comunió teua me vaig pintar tot el que soy jo. Mare meva. Per casar-se el meu fill, Sí. tota la casa me la vaig pintar jo. Sí, sí. Això és com m'han pintat jo. Diu, brocha m'encanta. La brocha, oi, soc Elisa. No tenia temps ni per dinar, ni per sopar, ni per jo pintant. Elisa. Sí, he treballat jo. Mare meva. Sí, sí, Ara, sí. no treballo. Que encara ho faria tot, si poguera. Ja m'ho pensé. A més, se la veu molt forta, se la veu molt animosa. Jo soc molt animosa. Sí, sí, sí. No és per a la dama, No. però m'ha agradat treballar, perquè m'ha criat treballant. Tota la vida pobret, com una rata. Clar. Pues me diuen Rosario, però tots me diuen Rosarito Serra. Rosarito Serra. Perquè si no... Anava a preguntar-li pel mal nom, per l'apodo, perquè si tot sigui un apodo... Rosarito Serra. Clar, no, home. Tots me diuen Rosarito Serra. Sí. La gent de fora me diu Rosario i jo compro aquí. Clar. Però com se m'ha acostumbrat tots, a dir Rosarito, de sempre la de Lolita també era Lolita, la meva germana. Ella Lolita no, Lolita Vall. Ningú li dia Clar, Maria Dolores. Lola ni Maria Dolores, tots Lolita, i jo sempre soc Rosarito. Perquè ma tia era Rosario. Com ma tia era Rosario Serra, doncs jo era Rosarito Serra. I així no s'ha recordat tot el món. I quin any va néixer? Doncs van néixer en el 40. En 40. Té ja 70... El dia de 2 anys. El dia de 2 anys? Dia per dia. I la seva família era en Tartana? Jo vaig néixer a les Alqueries d'un niño perdido, jo soc d'allà. Vostè és de les Alqueries? Jo soc nascuda a les Alqueries. Que barbaritat. Però sí, va venir d'ací. Clar. Jo vaig néixer un any després de la guerra, seria. Clar, un any després, sí. I ja vaig néixer a les Alqueries i no va venir d'ací. I els seus pares són d'allí? Eren d'allí? No, d'ací. Eren d'ací, clar. No, pare i mare d'ací. Clar. Per això. I son pare seria treballador de la terra, m'imagine? No, mon pare anava a tallar taronges. A tallar. Ell era tallador quan anava en el tio José Mateua, que era congermà del tio José Mateua, mon pare. Sí. Mon pare i el tio José, el pare de Maria Cristina, congermans. El tio Teresa Mateua, el tio... Bueno, tu no els hauràs conegut. Home, el tio José Mateua sí, perquè es va fer. Però el germà, que era de la música també, el tio Joan ja no els conegut. Jo crec que no, El tio José sí, que no fa molt, està mort. Clar. Per això. Mon pare veig la família. I sa mare també treballant tota la vida, no? I ma mare treballant. És pobresa. L'almacén lo que fora, m'imagino. L'almacén no anaven... Bueno, anaven després a Borriana, però si feien el partit, que encara no s'estila de la taronja. Després, quan ja no feien el partit, era quan la mare se n'anarà, que se n'anaven al almacén sin res, a la taronja Borriana. Que els homes també se n'anaven a collir a Borriana, que anaven en bicicleta. A que es llogaren. Sí. Tot això. Vostès partien no n'ha fet ja? No, jo no n'ha fet. Clar, bueno, ja més jove. Jo anava a escola fins als 9 anys que em van treure per passejar els xiquets perquè no hi havia. Hi havia molta gent, no?, que anava a passejar. Hoy, de la meva edat, la gana de xicoles. Que entonces los asilos en español vienen siempre bañadas. No sé, pisaban los críos, y andaban siempre chorrando, encerrados con pollo. Que quan mos pegava l'hivern, encerrados con pollo. I què feien, es portaven per ahí? Ai, claro, el soler, com... Conforme van anar en carros, me lo tuvieron obras. Claro. Después se veurà, clar. Ensenya'm-li el que jo he treballat. Claro, sí. Jo he fet coses molt boniques, a veuràs. Bueno, a mi m'ho han dit, Jo sabia, vamos, però vaig preguntar, ma mare per això... A les seves germanes també és la posició. Ma mare de primera, ui, que... A les seves germanes també és la posició. Solito, què hace? Això ho vaig fer jo quan era xicoteta, perquè jo li he fet meravilles a la mandra. I la que va també és bonica li vaig fer. Mare meva. Fica el vell, fica el recte. Mira que bonica. A los de la llum i ja està condida. Què te pareix? Que bonica. Impressionant. Bueno, quan te feien això, mare meva.
Sí. Claro, això li donen la tela i vostè... Això era tela xina. Clar, ja m'ho I jo li penso. vaig bordar. Mare meva, Todo nido de abeja, mira, mira. Que bonic. que barbaritat. Allà no, és preciós, Que fort. Que xuli. Però molt, Però molt, Jo molt. li faig coses molt boniques. Así dins no està. Estarà dalt, no? Ah, on és el llaç d'ahir? No ho sé, és igual. Ui, tan bonico que ho tenia ahir, de floretes. No està, no. No passa res. Pues estarà, perdó. Ui, el mal és que serà això i lo bonico eren les floretes que duia. Bueno, és preciós, És bonico. Jo no ho sé, però, mare meva, que barbaritat. Ui, ara me sap mal que no siga. Pues de què estar? No passa res, ja. Pues de què estar? Mira si li vaig fer feina, sí, mira. Uf, Mira si li vaig fer la feina, tot de volantès. mare meva. Mira si li vaig fer No, feina. és una barbaritat, Li la vaig fer una mànica curteta. Però quan tenia fred li vaig fer la llarga i li vaig canviar la llarga. Clar. Però mira que bonico era. Veus? Mare I ahir tenia un llaç tot arruït, més bonic, amb les floretes i li va ser també més bonic. Bueno, molta feina té això, Tot. Molta feina. Buf. Li va ser molta feina, molta. Era este també? A veure. Ostres. I se està tot fet a mà, se l'ha fet tot a mà. I se no té res repuntat. Ostres. I se l'ho vaig mirar. Mare meva. Tot floretes ficaetes. Mira si és bonico. Ostres. A veure, molt bonico, molt. I és molt bonico. Uf. Mira si és bonico. I és molt bonico. Que barbaritat. I li va ser el bolset joc. Bolset el dia de mar, joc ahí. Ostres. Ha cosit Déu jo o no ha cosit Déu? Ostres, he cosit bé, però molt, Sí. Aquesta la va ser pel dia de la confirmació. Ei. Les maneguetes, Ostres. les Mare darrere. meva. Què te pareix? Que barbaritat. T'agrada? M'agrada molt, sí. Molt. Sí. Com si l'hagués vist el que li va ser per la comunió. Li va ser meravelles. Que bé. Clar. Clar. Va ser molt rica haver estudiat. Pues, Ara, que per estudiar no haurà sigut bona. no? No, que el poc que vaig anar a l'escola no m'agradava. Ui. Siga que no era molt sabuda, o és que no ho sé, la meva germana era més sabuda que jo. Ella era més sabuda. Però... I ella va anar més temps a l'escola que jo. Home, clar, estàs 9 anys, són molt poquets anys, Però no, Pues, ella de que anar a menor hasta 12 o més. Claro, es lo que se hacía entonces, claro. Es lo que se veía, que Claro. no hi havia... Entonces els pobres no estudiaven tampoc. Clar. Que gràcia. Sí, la gent que depenia del Home. jornal... Clar. El jornal i el quintilia. Sí. Els homes a fer gavells a la muntanya. Ja veu. I els homes a fer espartit. Sí. Que si hi havia homes sempre d'espartit. Clar. Hasta que va vindre la taronja i després ja se van fer un poc més. Clar. Però Els que tenien finquetes, pues, encara. els que tenien una miqueta se feien rics. Ara no. Ara és al revés. Ostres, ara mos arruïnem, sí. Ara el tindre una miqueta és una ruïna. Sí. Avui és ric el que no té les del món. Sí. Els seus pares sempre han viscut per la Folla o han viscut en... Ah, sí? Ah, sí, està casat. Primer vivíem al carrer Dol, Ahà. al carrer de Dol. Sí. Davant de Piqueras, Sí, clar. que ara és a la casa Taissa és de Fuster, Sí. que la va comprar ell. I després van vindre així, quan la mare de mon pare se va morir, ells se'n van anar a Extinció i se'n van anar a la Vall a viure. I esta mitja casa la vam comprar nosaltres, però era cases antigues de antes. Clar. I el meu home la va obrar tota. Clar. El meu home la va obrar, està, conforme està. Tota la vida m'he viscut així. Quan José Folleros a tope. Sí, quan José Juan va néixer, sa mare que vivien allà baix davant de la gasolinera, se'n van pujar així, al carrer dels Morts es van deixar així. I no la vam arreglar una mica igual per poder viure. Clar. I això.
Clar, clar, clar. Hasta que el meu home pues, es va fer ell. O com està? Clar, vostè ja se va casar en els anys 70, 70 i pico. 64, 64. no vaig casar el 64. Perquè no hi havia aigua correnta ni res. Sí, L'any 64 sí. sí, entonces ja... Pues no faria molt de temps. No, sí. Sí que feia temps, que ma mare ja anaven a la font de la Palla, ui, ja ho crec. A la font sí, clar, però dins de casa, dic, dins de casa. A casa ja entendien, veu, no me recordo, però ja entendien, claro. Entendien, no? Per això anys se va posar, eh? Hasta entonces les dones anaven no ho sé. a llevar roba a sèquia i coses així. No, a la sequia... bueno, a la sequia ja no. Sí, A la sèquia... encara m'ha anat. Ostres. Sí, Sí, vostè la també? sequia Segarra, Au. que passava per allí, Sí, sí, per sí, darrere sí. de... Per on s'ha que obrat la casa, la de Rosario, la de la paqueteria, allí era una sequia, tot amb una... Això era una sèquia, clar. Això era una sequia. Clar. I allí estava la picadora, Clar, que tu sí, això sí, no sí. hauràs conegut. No ho he conegut, no, ho he sentit contar, però no ho he conegut. Allí darrere estava la picadora, Clar, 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 clar. que ara és els pisos, a veure, espera't. La picadora seria on viu ara els pisos que han de Suntín, Sí. bueno, del Pill. Sí. Però ahí està la picadora, a la finca Issa, que estan les de la Lluciana, Sí. de Carmen de Lluciana, que Sí. encara viu. Sí. Des d'ahir tot això era la picadora, les cases. Sí, jo no he conegut això, clar. Tu, ni què saps, ni l'altre germà tu tampoc. No, no. El major sí, no, però... I els majors serien xiquets, Clar, clar, clar. clar. els majors serien molt xiquets, quan això. El que jo conté això fa molts anys. Jo ni estudiava ni res de res, ja. I a escola, a on anava? A escola anàvem, jo anava a casa a Doña Rosario, que estava en l'escaleta, on viu Vicentet, Sí, sí. al girar hi havia una escaleta i pujàvem dalt i dalt les escoles. Ahir feia escola a Doña Rosario. La germana d'Isabel, tia d'Isabel de la carnisseria, Sí, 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 sí. Sati Sí, Rosario, clar, clar, clar. era mestra. Ahà. I ja anàvem allí. Teniu fotos i les hem publicat? Allí jo encara he anat, poc però he anat. I després anàvem a casa, al viu Rosario Flora, bueno, s'ha mort ja, però és igual. Sí, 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 Viu sí, Vicente. sí. Vicente no, el José Luis, tot pis allí. Sí. Baix de tot era escola. Allí feia una escola, era el dia de Doña Conchita, que ara m'ha contat una anècdota A d'ella. veure. Com nosaltres érem tan pobrets, mon pare era caçador. I a l'home de Conchita que li dien, a veure com li dien, no, Caldera li deien, un nom raro. Seria Caldera. I era caçador. On viu ara Petet, Sí, sí, sí. allí era Sí, sí, don sí, Juan sí. Caballero, Clar. que a les filles a lo millor tu coneixeràs a Sí, Emilia. clar. A Emilia sí que Clara, sí, els es pisos de coneix. dalt de... Sí, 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 On sí. hi Isabelín de Morquera i tot Clar. això. Ella és una filla de don Juan. Mari, que és la de Barcelona, Sí, que viu ahí baix en les catalanes, sí. que també era filla, i la Pilar, Clar. que era la dona de Tobaló. Claro, i tant. Futbolista. Que va Això ser sí que l'has conegut. consellada, clar, sí, sí, a Molt bé. tots, clar. Pues mon pare era molt amic també de don Juan Caballero. I se n'anaven a casar, bueno, volien, tenien molta amistat. I la dona d'Ixa Caldera era doña Conchita, que feia escola. I jo també anava d'ella, que era xicoteta, jo tindria, pues, poquets anys, 5 o 6 anys tindria. Bueno, va, i com eren tan pobres, d'un any que va nevar molt, així, molt. I va, i la mestra li diu a ma mare, diu, ¿por qué no ve Rosario, que li me dient Rosario entonces? ¿Per què no ve Rosario anar a casa? I com ella tenia un xiquet. Com està el meu fill, menjarà allí. Diu, oi, jo li ho agraeix molt, però no sé si voldrà anar, que és molt vergonyosa. I dic, jo no vull anar, mare, jo no vull anar, jo no menjaré allí. I només que si menjaràs, que allí menjaran de bo, i així no podem menjar. Pues ara és igual, aniré. Vaig anar 8 dies.
galletes pagats en dia. Bueno, tenien galletes, tenien pa blanc, tenien de tot. Vosaltres era pa de sabó. Bueno, me'n vaig allí i no menjava. I quan tots me diuen, menja, Rosario, menja. Jo me no menjava i venia a casa fam a sacar les obedies. Jo no vull anar més allí, que jo allí no menja. Jo, filla, per què no menges? Tampoc ho tindran galletes i tot. Sí, però no vull menjar aquí, jo no vull menjar, jo vull menjar. Vaig tindre que vindre a menjar a casa que no menjava res. Ai... Coses de xiquets, clar. Coses de Més xiquets. vergonyosa, més escrupulosa, pa tot. Me vaig tindre que treure. Quan va ser l'any 46, doncs ja era xiqueta de 6 anyets. Sí, per ahí estava jo. Clar. Un cop 6 anys tindria. Passàvem més fam que garró i una que me va endur, que era com si fos un hotel de que menjàvem, jo no menjava. Que pobres han sigut. Sí. Més pobres que... Tot això, què més me preguntes? Bueno, Mira, si se veia que les màquines de coser, la de la meva germana que bordava tindrà... Oi, si ella se la va comprar, que l'ama ja la tindria almenys 100 anys, això conta ella, clar, en l'entrevista esta, que l'enllaçarem també. almenys Diu, 100 anys quan 100 ella anys. d'una dona d'onda, Mare meva, que barbaritat, que era un do major. que barbaritat. Ja la va comprar de segona, que la que la vendre, almenys 100 anys, un dia quan la va agarrar ella. Uf, I ella, llavors s'ha mort en el bon, ja penso que no, però la màquina la tenim, la tinc jo i perfectament. funciona, a més. Perfectament, Que barbaritat. perfectament. Se feien les coses a consciència, clar. I si ella s'ha mort als... Bueno, seria joveneta, ella tindria, quan la van comprar, pues, uns 14 o 15 anys tindria també, perquè d'ahir se m'anava a València a dependre de bordar millor, Clar. perquè primer li va ensenyar matrisunció, Sí, que també era bordadora, Sí. i així va vindre a aprendre matrisunció. Després la va enviar ma mare a València, que entonces va haver una riuà, la riuà més gran, la riuà del i serien el 30 no sé quant. el 54 o per ahí, Per ahí. Una riuà molt gran. Sí, que va haver en València. Ja ho crec. A la meva germana, que entonces estava allà, que teníem unes filles en València, teníem unes filles germanes, cosines germanes de ma mare, que vivien en València, i estava ella a la tia, i anava a bordar. Mira si sa màquina té anys. Mare meva. Si ella s'ha mort, n'ha fet 81, no va fer a la colla, mira, si tindria ella 14 o 15 anys, quan se'n va anar a València, o menys. Mira si sa màquina té anys. I jo me'n vaig comprar una Singer primer, que és el Gares de José Juan, i després la que me va ser, que és la que estic treballant, que també és Singer. Però com era més moderna, ja sobrefilava la màquina i tot, ja me van comprar això, més moderneta. Així és que tenim 3 màquines a flor de tierra encara. Pues bueno, si algun dia volgueren vendre-les, això avui en dia valdrà diners, Això són antiguitats, clar. La de l'Horta sí que valdria diners. Segur que val diners. La meva no tant, però l'Horta també. L'Horta està perfectament bé. Hi havia molta gent al poble que cosia i bordava i tot això? No. Quan jo cosia, estava a veure... Qui cosia entonces? La sifonera, però no cosia molt bé. Després se va a ficar a cosir Lolita Generosa, que tampoc cosia molt bé. Eren, pues, aprendices de contar. Clar. I qui cosia més? Crec que no ningú més. Crec que ningú més. Aquí vaig vindre, però no, dona Clàudia abans que se va morir. Clar. I ma tia tampoc feia el que feia vostè. Ta tia era de bordar. Bordadora, sí. Dibuixava, a tot el poble dibuixava ella. Ensenyava. I ensenyava a bordar. Que bordava, però ella ho feia tot a mà, que bordava, com les monges. I tenia xiques per atendre, i moltes. Jo no he anat mai perquè m'ha dedicat a cosir, la meva germana sabia bordar, però allí hi ha moltes xiques a atendre. I ho feia molt bé, i ensenyava molt bé.
I sempre estaven venint a l'hora que volies la veritat, això sí. D'allà me pareix que ningú del poble tindrà una cosa ruïn d'allà. Ningú. Sí, era molt bona gent. Molt. Sí. Que també estem una molt bona persona. Sí, era bona gent, sí. Són famílies en bona. Sí. I ton pare no cal dir-ho. Així no és que això. La tela, I després, qui la compra el rico? Perquè si no... primero rico, claro, y después nosotros anem a Burriana que va... I després jo sap, nosaltres hem anat a Castelló, a Castelló en comprem nosaltres molt, a una paqueteria que, a veure, com te ho diré jo? Com te ho diria jo? Al carrer Mig, una travessia que hi ha a la placeta de... on estan els Colomers, Santa Clara, Sí. a la plaça Santa Clara, allí hi ha un... Casa cantonera és una cosa de roba, i la de davant és joieria. Sí. No sé si tu... Sí, estic situat, sí. Sí? Pues a aquesta tenda de roba nosaltres hem anat molt a comprar, que és una tenda categoria. Clar. De roba és una tenda que davant està al mercat. Sí, clar, sí. Pues ahí nosaltres hem comprat moltíssim. I què fem de tot? Roba per treballar, roba per mudar? No, només per mudar? Peces però cosida no. Ja. Empezar. Ja. Empezar, com jo m'ho ha cosit sempre jo. Clar. Ara ella va comprar-s'ho a lo baratet, ella va... Ella i tots, i totes. Ella va a la salera i allí a lo baratet. Clar. Que menys mal, hasta dar-li ho ha fet jo, però com ara no vol que jo li cosi res. I això és l'última que li he cosit. Ostres. Que ell se l'ha dut a Montó. Per cert que la porta a Montó. Almenys 2 o 3 anys segur que les porta i seran coses de professors i tot. I després ja va comprar-se i com ella tots. A la salera i a Fellac. Pues ara a Fellac ayer vaig dir una tele de coses boniques, otra vez. Yo no me compré roba de India ya. No, pues mira, neta de boniques, Ahir vaig dir el Corte Inglés. Coses boniques també. Però sí, la gent compra els xinos directament per internet. Sí, però a mi els xinos no m'agrada. És molt fluix, molt fluix. I jo què sé, zapatilles fan un olor de una cosa rara. No, els xinos jo pues, compré el millor fil o compré un ensenyador de qualsevol cosa. Clar. Però de roba no m'agrada. Sí. I per homes cosien o només per dones? No, per dones ja van. Jo homes no cosim mai. Clar. De homes no cosim mai. No, homes estava pansa, suposo. Sí, pansat, que cosien també molt bé. Clar, sí. El pare José cosia molt bé. A mon pare que es va morir pràcticament li van fer els pantalons. Sí. Que de la sota doña Clàudia, que també va cosir a Sant Montomajor. Sí. També va cosir a Sant Montomajor. Sí. Però després se va morir doña Clàudia i de modista, pues que només vaig entrar jo. Ostres. Perquè els de molts anys, No, moltíssims anys. Molts anys. Han dit 54 anys. 54 anys. Però... Un dia no es treballa ningú. Prova d'això, jo era recta com ho feu. Sí. Jo era com... així anar. Sí. Tu mira per ta mare. Ai, clar. De ser així Està molt treballat, normal. De ser així anar. Sí. Clar, hores i hores. L'espala s'ha fet. Dia i nit treballant. Nosaltres cosíem de nit i de dia. Jo hi ha nits que només dormia 2 hores. Mare meva. Cafè ne bevia un món. Un món. Clar. Estava sempre espavilat. I més de cara a festes i coses. I quan vam fer, que les vam fer nosaltres, les primeres bruses que van eixir, que es deia Juan Miguel i tot això, que no sé, tu series molt xiquetó o no? Les bruses de festes? De festes? Sí, no, jo encara ho he conegut, sí. Que eren de quadrets, verdets i blancs. Clar, home, jo crec, me'n recordo. Ne vam fer de bruses que no en degueren fer 92, entre xiquets i majors. Mare meva. Molt. Ostres. Les cosíem de nit i de dia, a tope. Mare meva. Perquè ho fèiem a tope. A part d'això, havia de cosir tota la de més roba. Jo què sé, el que hice més vam cosir nosaltres. Que barbaritat.
una barbaritat. Sí, jo pensava que això ho comprarien en algun puesto, no? I I no, sempre vam fer-ho, vam nosaltres, fer-ho. la meva germana va voldre els escuts que dient allò a la jaqueta. La juventud i harmonia, no? Claro, Sí, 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 home, jo estava... Era xicotet, Tu però... series molt xicotet, Estaven que de tots, sí. xicotet se va fer la gana. Clar. I sí que és la gana. Clar. Mare, si vam treballar, meva, tota la mare vida meva. treballant No com sabia. un burro. Quan Sí, sí. passava que antes feien l'aurora, en dissabte, Clar. de dissabte a diumenge, passava l'aurora, Sí. a les 5 del matí. Ta tia, això ho sabia. Sí, sí, Pues, i ta mare també. clar. Pues passava l'aurora per així pel carrer. Sí, Que començava a Sant Salvador d'ahir, pues Clar. passàvem per així. clar. I jo ja a les 5 ja tenia el ventanal en les llumes, a fora esperíem i elles me tocaven, amb les que tenien confiança, pum, me tocaven a la reixa. Que barbaritat, I jo ja estava treballant dins, que barbaritat. al 5 del matí. Dies de dormir molt poquet. Gràcies a Déu hem tingut molta feina. Jo un mes de dir-ho, este mes no ho he conegut. Ja. No ho he conegut mai, la veritat. Però va ser d'hores, clar, tirar-li hores i hores, sí. Hores i hores. Que per cert, ara te contaré, no ho ha contat mai a ningú, però això ho talles. Vale, Te contaré vale, tu, però ja. això la talles. Ja vaig a... La planxadora... I de la planxa. Els recaus i... i... molt asseat, també molt. I quan jo feia els abrigos, ja mos planxava les juntes, perquè no estiguen arrugades, la planxa era d'ella. I se que es mos va passar i s'han de Nadal. Que barbaritat. Ni una peseta. És que ni una peseta, que entonces no era. L'euro va ser quan va néixer. Clar, sí, això ja és més pa que sí, clar. Ni una peseta. En la vida tindrà ma mare més desgust. Va plorar lo que no està escrit. No m'estranya, sí, sí. Pel cas que mos va. Ja veu. Després sí, la una va venir una setmana, l'altra venia un altre dia, i van pagar totes. Però aquesta anècdota va ser on te va sonar, Mare en meva. aquesta casa. Sí, sí, Què te pareix? sí, sí. I estava ben pagat o era... va ser d'hores? Jo sempre he cobrat jornal d'almacén. Ahà. Maria sempre, si era caro o barat no ho sé, Ai, perquè jo sempre feia. Car no era molt. Sí, Isa, sí. que no sap el que jo, perquè l'almacén és lletra grossa, Clar. que ho depèn tot el món, Clar, i clar. el meu no és com el d'elles, Pensar-ho. jo no puc cobrar menys Clar. que una que vaig a l'almacén. Sí, sí. Pues lo que se cobrava el dia de l'almacén cobrarà jo. Si a mi me costava 2 dies, jornal d'almacén, 2 dies a Clar, dies. clar. Si ho feien un dia, jornal d'almacén. El que guanyaven elles, guanyava jo. Ni més ni menys. I damunt jo havia de comprar tots els materials. I tant, clar. Sí, sí. Sí, sí. Si m'ha tingut per cara o barata, no ho sé. Jo no Ai. sé que ha tingut moltíssima gent. Pues no era... Car I jo no ho seria. dia. Car no seria. Quan jo anava a tornar a la roda, bueno, dices que te dic jo cobro jornal d'almacén. Si m'ha costat un dia, ho cobro com un dia. Si m'ha costat 2 o 3, jornal d'almacén. Però Com 3 dies l'almacén, d'almacén. les dones sempre han cobrat poca cosa. No. És que entonces se cobrarà com ara. Clar. Però jo sempre m'ha guiat en l'almacén. El que cobraven és perquè jo tampoc sabia el que havia per pagar. Clar. Perquè quan fora no anàvem... Clar. Jo no havia mai a cosir més res i no sabia el que havíem pagat. I jo me guiava en l'almacén. I així no ho ha fet. Molt bé. Si era cara o barato, això m'ho criticarien darrere, jo no ho he sentit. Bueno, no, car no seria, que el almacén no se Home, paga. entonces No se no paga era la tan veritat. No seria tan car. A lo millor de fer una bata, pues, cobrar 20 o 30 euros, jo què sé. Que cobraria, va. Entonces no era... Després ja se va fer una miqueta i ja cobràvem més. Clar. Com ja pujaven a l'almacén, cada any ja pujaven una mica Clar. doncs jo també ho he pujat. Home, Jo sempre m'ha guiat a clar. l'almacén, Sempre sí. sempre. Perquè no tenia el per què de l'almacén cobraven més que jo. Clar. I això era la nostra vida. Bueno, en fi, no. Per cert que ma mare, quan va néixer la meva germana, que ella va néixer en la guerra, com anava a ser més fadrina d'aquí a baix, néixer jo, ja era també boniqueta. El que ma mare no mos ha dit mai qui li ho va dir, no ho hem sabut mai.
I li diu una, i Mari Dolores, que entonces no era Maria Dolores, era Mari Dolores. Sí, sí. I Mari Dolores, una altra xicota, vas pa pobra. Diu, ai, pues una que tenia fills. Vas pa pobra, els fills donen més jornal a les cases. Els que tenen homes se fan riques. Molta amistat tindria en ella, per dir Claro, això. pues sí. Ma mare no m'ho ha dit mai qui era. Pues sí, sí. I diu, ai, pues mira, lo que el destino tinc per mi, Nostre Senyor vol xiquets, però xiquets les tinc. Però jo estic molt pagat per les meves filles. Tu saps pagar els teus fills, però jo estic pagant les meves Pues filles. clar, pues clar. Bueno, ja ve que fem l'ofici, perquè si anem tots a collir. Clar, clar, clar. A collir-hi a la terra on isquera, perquè per anar a una altra no n'hi ha de passar més tampoc. O això, o al Monter, Sí, sí, a Pergavents, que Sí. diuen entonces. sí, sí. I no res. Ja fem nosaltres boniques, ja me fiqué jo a cosir, ja mos va fer majors. Però ma mare li va tornar a això que li ho va dir, li ho va dir. Diu, tu Clar. jo no sé com estaràs tu, però jo, en les meves filles, estic molt contenta que s'ha guanyat més tots els dies el jornal. Sí, sí. Clar, no és per menys, clar. Jo, gràcies a Déu, avui puc menjar. Sí, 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 sí. No estic rica, però puc menjar. Per les meves filles. Sí, sí. Perquè estan treballant molt i gràcies a Déu tenen molta gent. La meva germana Borda veu cosia pues, a lo que Clar. era el jornal d'entonces, però entràvem diners de casa. Sí, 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 sí. Però ma mare ho va dir a ella. A menos para menos, pues claro que sí, claro que Lo va sí. dir, lo va Hay que dir. tornarlo, sí, sí. Ho va dir. Que Li va tornar a xerrar. Diu, jo no sé tu com estaràs, però jo amb les meves filles estic molt contenta perquè tots els dies me donaven el jornal a casa. Sí que ho va dir, sí. Que bé que- Però ma mare sempre va dir, i sé que li va dir, diu, això no ho heu de saber, perquè no val la pena. Sí, sí. Alguna anècdota de quan en quan s'ha de llavors, sí, però s'ha solucionat. Ah, clar, clar, clar. Mare. Clar. I sí que les dones no treballen, però bueno, les dones treballen com a burros, treballen tota la vida. Com a burros. I més que els homes, Com a burros. fent hores, però... Com a burros. Sí, sí. Perquè mira, ma mare, pues elles, ja veus, de Pergavell, un pare a tallar, que en papà se guanyava tant i quant. No. Per compte ne guanyàvem nosaltres més que els homes. Sí. I mos van, totes les mans, que nosaltres no hem tingut mai cap herència, mai en la vida. Sí, sí. L'esta mitja casa, que m'abuela li vaig deixar a mon pare, Sí. l'altra meitat la van tindre que pagar a les disfuncions. Clar. I era perquè nosaltres ja treballem. Sí, sí. Van comprar esta mitja casa. La vam obrar. Després així baix ho va obrar José, que ja era home meu. Clar, Van comprar els hortets. clar. Van comprar una caseta que tenim ahí. Sí, sí. Que no, els hortets, ahí que ja no fan caes. I allà que n'hi ha, on va el teu germà a collir, on n'hi ha allí, no fan caes, 3 i mitjà en producció, Sí. però l'altre és una muntanyeta aquí a davant. Bueno, I allà on treballa el teu germà, allà els 5 caneques en un 4. O sigui que ho dic jo no és per a la dama, ho dic jo per lo que han treballat, totes les mans. sí, totes les mans. No Totes regalar les res, mans. Sí. Aquella que li va dir a ma mare això, no sé si seria rica o pobra o no sé què serà, però nosaltres totes les mans. Podríem fer la nostra. Home, jo crec. Tots pobres, no érem rics. Uf. Sí, sí. I som pobres, si no treballem no mengem. Clar. Perquè tenim la paga i bé, però Sí, sí. som gent pobra. Sí, som treballadors. Som treballadors Som pobres, treballadors, abans. Sí. Sí, sí. I jo li he donat una carrera a la meva filla, Ara, i tant, clar. que ja la carrera l'ha d'acabar. Sí, sí. El meu fill, perquè no va voler, va anar a començar el batxiller, Sí. després, jo vull anar a collir, que els meus amics van a collir, Ai, clar. Jo sé que... Fran, el de Maria Rosa i tots, Clar. de Maria Teresa eren tots Clar, amics. tots amics. Tots amics. Van tots a collir, només se van quedar estudiant ell i el que se va morir. Si estigueren bona, que ben que me volien ànimos d'anar al naixement i tot. Però ara he caducat.
Pues ara passar-ho bé, no? I distreu-se i... Ara que se vol dir el cloc, ne faré 78 ja. El dia de tots són 78. Ostres! Ja estan ahí la vora. Mare... No me'n digues, Molt bé. que ja està con la correa. Bueno, pues no res, jo no marege més ja... No, me està mares bé. gens. Si Sí. tens alguna pregunta per fer-me, me la fas. Bueno, no, jo crec que està bé, No sé... I t'ha paregut interessant? Sí, home, hi ha coses interessantíssimes, mare meva. Si tu creus que hi ha alguna cosa que te puc contestar, pregunta-me-la. Vale, pues, bueno, ara mateix... Si tu me la fas, jo, si sé, te la contestaré. Si no sé, pues no te la